Se la vaig a saltar. Hola, amic Forrest. Forrest Gump. Hola! D'on vens tan cansada? Vinc corrents des d'Ucrània. I aquesta nena que portes? M'agrada? Me la van regalar els meus amics al meu aniversari dels 10 anys. Ya tengo que libertar. És un regal! Un regal? Hola! I com mai m'havia fet un regal? De pit! És la meva sèrie preferida! M'encanta, amics, som els millors. Que bonica història! Que sí! I què més es va passar? Sembla que tens una vida molt interessant. Jo era petita, se'm va caure el Nadal i el ratolí Pérez em va portar 5 euros. Apa, 5 euros, Sí. Que bé. I em vaig anar al Primark a comprar-me aquestes ulleres. Que bonica! Hola, mama. Ara t'has la teva dent. Ara te la poses a baix del coixí i esperes a que vingui el ballet. Espera. Aquí va bé? Sí. Ai, mama, bona nit. T'estimo. Bona nit, mama. Adéu. Mira, no se ven. Que ja és hora de despertar-se, va. No desayuno. Va. Que ja és hora. Madre. Ja són les 7. No vull. Va, Forrest. I el ratonet Pérez? Ha vingut? Ah, no ho sé. No hi ha res. A veure, aixeca més. Mira! Mira, mira! Amor. Aixeca més, corre! 5 euros. Em compraré les ulleres que vaig veure del Primark. Aquelles tan guapes. I t'agradava molt anar al parc? M'encantava. Ja vaig conèixer la meva millor amiga, Jenny. Ma, tu creus que els nens volien jugar amb mi? Clar que sí, amor. Ai, que me voy. Li vaig dir que la nena si vol jugar amb mi. Vinga, ves, corre, corre! Vols anar amb mi? No, vale, jo vaig sola, perquè si no t'enamoraràs d'ell. Seu. Hola, hola. Vols jugar amb mi? Vale, anem a jugar? Pues jo el tobogan. Qui de les dues puja primer? Jo. Tia, això està molt alt per mi. Per mi no. Passem la tua lliga? Però... Tu primer i tu m'agafes, vale? Ai, ai! Sí, quan la Ajuda'm a salvar-me, tia. Ajuda'm, sisplau. Tinc set.
I jo. Anem a demanar-li a la meva mama. Vale. Hola, bon dia. Qui ets? Soc la mare de la Forrest Gump. Ah, jo soc el pare de la Jenny, que som molt amigues, eh? Sí, sembla que sí, jo veig que sí. Mama! Papà, Què Si és voleu. aigua? tenim set. Però no oblides l'aigua, carinyo. I ara què faig? Anem a la Pues font. no, me'n vaig amb la meva amiga perquè ja no t'estimo. Aquesta nena és una puta merda. Se't puja per aquí? Mami, t'ajuda. M'ajudes? Sí. Dona'm la mà que em caic. Mira. Oh, quasi. I com et dius? Em dic Jenny. Oh, i em dic Forest. Forest? Va, Forrest, que ens n'anem. No vull. Forrest, que m'enfado. Que estic amb la meva amiga. Me'n vaig de sola, eh? Vés-te'n. Vés aquí. I com et dius? Jenny. Ai, sí, ja t'havia preguntat. I a tu què et passa la veu? No, això és normal. La teva mama. Se me'n va! Corre, Forrest, corre. Adéu, Jane! I t'agradava estar molt, no, amb les teves amigues? Sí, m'encantava. Cada diumenge quedàvem per anar a veure la nostra sèrie preferida, Pulseres Vermelles. La meva millor amiga Jenny i la meva cosina i també millor amiga Martina. Estic sol i no hi ha ningú. És de nit, un record dins del cor. Ella hi és de dins, els seus ulls són brillants i un somriure extravagant. Ai, no hi és, l'he perduda, va marxar lluny del meu. Sempre estarà al meu cor. Sense tu jo no puc, sense tu si no hi ets, sense tu jo no soc ningú. Sense tu jo no puc, sense tu si no hi ets, sense tu jo no soc ningú. És de nit, és tot fosc, no estic sol, no ho estic, tu estàs amb mi. Els teus ulls són brillants i un somriure extravagant i sempre estarà al meu cor. Sense tu jo no puc, sense tu
jaqueta anell, que bonic que és. Estic casada. Amb qui? Amb el meu marit, que es diu Juan. Però jo el dic Pamany perquè està per menjar-s'ho. I on el vas conèixer? El vaig conèixer quan vaig a la Xina i allà ens vam trobar i ens vam anar a mirar. Som la primera vez. Tu tens cara de parlar català. Tu parles català? Je ne sais pas. No hi ha ningú. Xino, Què vols? No hi ha... parles català? Sí? Em pots fer un favor? Què vols? Com se'n va la muralla xina? Què tal si t'ho explico dinant? Dinar? Sí? M'invites, que no tinc diners. Tranqui, jo t'invito. Anem. Bueno, m'ha semblat molt interessant la teva vida, però ara he de marxar perquè he rebut ara una reunió. Encantada de conèixer. Ara, levántate. Adeu! Adeu! Vale, ya. Míriam, ¿me has deixat la teva dent? Uy, Míriam, no, Forest. Ya está grabando. ¿Pero cómo graba? Ah, vale. Pero con correr filla meva. Antonio, Yoshi, ¿tú por qué te vas? Quiero ver cómo corre. Abandona a la hija. Quiero ver cómo corre. Acción. No, tonto.